massatge d'esquena. Kiara, canta. Ah, no leo. Vale. ¿Lo leo? Sí? Vale. Desde davant del cap del client, presa de contacte i extensió de crema amb frec superficial per tota la zona. Des del clatell fins al sacre. Detectant possibles patologies. Des del primer contacte no el perdrem. Per tant, si he d'agafar més oli i tinc un dosificador, doncs el tinc al propet. Si no el tinc i tinc un bol, doncs un bol. La història és, això és la primera presa de contacte, per tant, és la primera informació que estem donant a la persona. És una presa de contacte, hem d'escampar l'oli per tot arreu, arribar a els laterals, arribar a les lumbars i estirar tot. De fet, és moure les mans de forma anàrquica, més o menys, sense cap... anant adaptant-se a la superfície i no té més. Val? Pas número 2. Des del costat esquerre del client, buidatge venós en 3 parts, Els palmells de les mans juntes. Sobre la columna d'entre sacre fins a cervicals, lliscant-les cap als laterals, tornant a pujar suaument per la mateixa zona. Vale? Mans juntes, com si anéssim a resar, al mig de la columna, obrim fins a arribar a la camilla, tornem pel mateix puesto, tornem a pujar les mans en oració, baixem una mica més amunt, exactament el mateix recorregut, després entre escàpules fins a l'axil·la, aquí no cal arribar més avall, tornem a pujar al mateix puesto, i l'últim, damunt dels trapecis, endavant. Vale? Repeteixo. 1, 2, 3 i 4. Siguiente. Fred profund, ascendent i descendent amb pulsos a l'uníson pels 2 canals laterals de la columna, apòfisis, des del sacre fins a atrás. Posem les mans planes, els polzes a costat i costat de la columna vertebral i fem una pressió constant sense apretar en cap punt en concret, però anem pujant, tal qual, sense fer res. Ni que notem un bulto, és igual, ens l'apuntem al nostre cervell, però no ens hi quedem, ni treballem, ni res. Vale? Fins a arribar a les cervicals i intentem estirar fins dalt. Podríeu treballar a un costat, i aquí podem fer una mica més de pressió perquè estic fent força amb la mà de fora, i després fer l'altre costat, i exactament igual, la pressió l'estic fent amb la mà de damunt, i segueix pujant, vale? O directament amb les dues mans juntes, pugem. La pressió està sobretot a la punta del dit gros, però hi ha pressió a tota la mà sencera. Vale. Vale. Siguiente. Amassament digital del costat de la columna fins a lateral del tòrax. Aquest amassament ara el farem contralateral, per tant, la meitat que està més lluny meva. Jo estic a la banda esquerra i treballo a la banda dreta. Amassament digital, si us fixeu, és obro dits com un paraigües, tanco dits. El polze també treballa. Molta gent clava el polze i treballa només amb aquests. Obre tots, tanca aquest. A la mateixa zona treballo amb una mà i amb l'altra. No en zones separades, sinó la mateixa. Per tant, és de forma alterna. Faig una mà i a la mateixa zona faig l'altra. I una mà i una altra, i una mà i una altra. I no intervé la palma, només és els dits. I pujo seguidet, fins a arribar a l'espatlla, baixo pel braç, torno enrere, pujo l'espatlla i faig altre cop el mateix recorregut de tornada. El següent és amassament palmodigital a la mateixa zona. Si el llegeixes aquí ara ja veuràs que posa palmodigital. La diferència digital és en puntes de dits, palmodigitals és combinant els dos. Però vull que el moviment sigui combinat, aquesta mà baixa, aquesta mà puja, aquesta mà baixa, aquesta mà puja. No feu per separat així, hi ha gent que fa els amassaments separats, és una baixa, una puja, una baixa, una puja, una baixa, una puja. I anem combinant
i treballem tota la mitja esquena fins a arribar al trapezi i el mateix. Treballem el braç, de tornada, altre cop tot el trapezi, espatlla, dorsals i lumbars. I últim d'aquests moviments és amassament digital, no, nudillar. Nudillar sí que deixeu el dit polze clavat i treballeu amb els dits. No treballeu amb les nudillos, sinó treballem amb la segona falange. I exactament igual, si fèiem aquí, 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 aquí. Amb aquest moviment podem treballar la part lumbar bé, però aquí al lateral no hi anem, perquè aquí tenim costelles, aquí tenim la vora de l'escàpula, ens donarem cop, fareu mal, per tant, ens quedem al centre. I anem pujant. Quan hem passat l'escàpula, damunt del trapezi, 3/4 de lo mateix, i seguim, i tornem. Vale? Tot. I quan tornem a arribar a baix, passem al següent. Flexión digital per l'escàpula amb polzes a part tenar, aixecant-me l'espatlla. Mireu, l'escàpula, mira, només de fer així ja surt, vale? Ell està molt prim i surt molt ràpid, hi ha gent que no està tan prima, no surt tan ràpid, però l'escàpula sabeu tot quina forma té, una forma triangular. Treballareu, en comptes hem fet els 3 passos des del costat contralateral, aquest canviem de costat. I amb la mà, amb els 4 dits, treballeu la vora interna i aneu treballant. A diferència dels anteriors, la fricció, la pressió va sota les puntes, per tant, treballem les puntes i quan arribem baix, acabem de fer la vora amb el polze. Val? Aquí hi ha una musculatura, ell la té tensa, gairebé tothom. Això és el redondo menor, redondo mayor, formen part del manguito de los rotadores i sempre està tens. Per tant, hi passo, però no m'hi entretinc. Vale? Hi passo, per tant, de dintre, amb dits, i amb el polze recullo per fora. Un cop acabo aquest punt, dime. Amassament palmo-digital amb les dues mans sobre zona trapezis i cervicals. Aquí ja fem un amassament, però ens incidim sobretot a la part del clatell, a la nuca, val? I amassem. Comencem sobretot la banda que ja hem treballat, vale? Però ja anem venint cap a l'altre costat i treballem bé tot el trapezi. Dame. Ens col·loquem davant del cap del client, plec superficial des de braços fins al occipital. Des d'aquí dalt, obrim fins als braços, fem el tòmal i tanquem aquí. Ok? Per tant, torno, baixo, giro, recullo i tanco. I el siguiente, Nudillars, cervicals i trapezis. per tant, ens quedem aquí. Està guai que si ja que venim d'aquest moviment, venim d'aquest i venim per laterals, ja tinc els dits aquí, aprofito a tancar els dits aquí i començo per laterals. No us passeu d'apretar, o sigui, és anar estovant aquesta zona, podem treballar més un costadet o podem treballar més l'altre costadet. Siguiente. Canviem de costat i treballem el costat esquerre. Per tant, ara em quedo amb aquesta banda i faig tota aquesta meitat. Per tant, digitals i faré tota l'esquena sencera, tota l'espatlla, tot el braç, anar i tornar. Palmo digital, el mateix, exactament igual, tota l'esquena i el mateix amb nudillars. Nudillars Escàpula. i a l'últim moment canvio i, si us fixeu, aquesta escàpula també surt aquí, vale? Per tant, treballem vora interna amb 4 dits, o 8 dits, 2, 4 de cada mà, i amb els polzes vora externa. Vale. Tornem al clatell, baixant en oració i pugant a la cicatriz pels espais intervertebrals. Poseu les mans en oració igual que havíem fet amb el buidatge, però aquí el que fem és
pressió cap baix, un cop passades les escàpules, obriu mans i espitgem fins a la cresta ilíaca. I de tornada amb els polzes a banda i banda de la columna vertebral, anant fent un zig-zag. Banda i banda, fins a arribar a dalt. Vale? El torno a repetir. Baixo, obro, espitjo i la pujada la faig zig-zags. Vale? Tornem a baixar en oració recolzant sobre crestes ilíaques Ilíaques. i pugem per costats al frec superficial. Aquest és molt similar a l'anterior. Baixem en oració, obrim a meitat, ens recolzem a crestes ilíaques i en comptes de tornar pel mig, tornem pels laterals. Podeu fer un zig-zag, podeu baixar i pujar suaus per lateral, sense problema. Què més? Obrir i pressionar per cada cantó de l'esquena oposat. Us poseu al lateral, una mà va en direcció a la cresta ilíaca, l'altra mà va en direcció a l'escàpula. Vale? Per tant, obrim en diagonal, tornem al centre. Obrim en diagonal, tornem al centre. I ho repetim amb avantbraç. Obrim i obrim. I ja que estem, obrim una mica tota la part lumbar i així ja elastifiquem. Una mica dorsals baixes i lumbars. Què més? Des del costat, pel mateix físicament i percussions laterals per tota l'esquena. Vale. Les percussions hi ha de diversos tipus. La primera és el clapping o el caché de còncavo. Vale? Poseu la mà en forma de cuenco i piquem. Si us fixeu, sona hueco, no és el mateix que això. Això està malament. Això està bé, això està malament. Per tant, agafem el ritme, fem tot un costat, fem l'altre costat. L'altra percussió és la cubital. Cubital és obriu la mà, dits oberts i separats, i piquem amb el dit petit. Per tant, piquem la part lumbar, venim pel centre, no piquem aquí i aquí, aquí els ronyons estan just a sota les costelles, no passaria res, però fer una percussió jo no la faria. Per tant, aquí fem aquesta zona, no problem, aquesta bé, puc seguir pujant, treballar aquesta zona i treballar aquesta zona. Vale? L'última que surt de percussió és el pessigueig. Jo el pessigueig no el faig sempre, o sigui, si he de posar una envoltura, he de posar un biològic, un específic per treballar estries, per treballar alguna història, sí, perquè fa hiperèmia, però aquest és entre pessic i hòstia, ¿vale? És un poco... Si realment no agafo gaire carn, el que faig és fer una hiperèmia amb aquella zona que vull treballar. Com que jo us he d'avaluar, doncs me'l feu per tot arreu i andant-ho, però jo això, ja us dic, si no és que hagis de posar un biològic, una envoltura en un sentit, no ho faria. I últim, Buidant en les parts. queden dos, el buidatge i el roce. Buidatge igual que el del principi, baixem i pugem, baixem i pugem, baixem i pugem, i baixem i pugem. I últim, Frec superficial per tota la zona. frec superficial. A diferència del principi, el primer comença suau i va guanyant una certa pressió, aquí comença amb més pressió i anem soltant aquesta pressió a mesura que anem acabant i acabem amb uns passos neurosedants, ja res per despedir-se i adiós. Vale?